desenvolupar una sèrie de polítiques que garanteixin drets, que garanteixin drets socials, no només, com es venia fent fins ara, doncs, polítiques més vinculades a l'assistencialisme, polítiques d'ajuda, que és evident que són necessàries a curt termini, però que no ens serveixen a mig i llarg termini perquè el que volem fer és empoderar i generar processos d'autonomia perquè les famílies realment puguin garantir una qualitat, puguin garantir-se una vida digna. No?